Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts una nova setmana al De Tot i Més. El cap de setmana del 20 i el 21 d'abril, Vic celebrarà una nova edició del LACTUBE i comptarà amb una quarantena d'artesans i s'oferiran més de 200 formatges per provar i comprar al tall. L'edició d'enguany recuperarà el Premi al millor formatge català. A més de les parades i els tastets, la fira comptarà amb activitats paral·leles per a tots els públics i, aprofitant que s'acosta a Sant Jordi, també hi haurà un espai per presentar llibres gastronòmics. Vic ha presentat la Fira Lactium, una de les grans referents a Catalunya del sector formatger. Arribarà a la ciutat el 20 i 21 d'abril amb 40 formatgeries, més de 200 formatges, moltes activitats paral·leles, tastos i tallers i amb el retorn del Premi Lactium al millor formatge. Una vegada més la revolta pagesa hi tindrà un espai destacat i es crearan taules rodones i espais de debats només per a professionals. A nivell expositiu, recuperem les 40 formatgeries. Entre aquestes 40 formatgeries n'hi ha 10 d'osonenques, és evident, és important per nosaltres que hi siguin. I també una mica el que apuntava en Joan, entre aquestes 40 formatgeries hi ha 10 formatgeries nascudes els darrers 3 anys. És a dir, aquesta idea de que l'Àctium sigui aparador. Penseu que tenim una mitjana d'estada de 3 i 4 hores. Això és molt, eh? És a dir, la gent s'està 3 i 4 hores a l'alimentària, eh? En una fira com aquesta, amb aquests metros, estar-te 3 o 4 hores vol dir que hem aconseguit una cosa que és molt potent, que és que la gent estigui a gust. I això és molt i molt important. Des de l'Ajuntament de Vic han apostat pel Lactium durant els últims anys i la fira ha crescut i ha esdevingut una de les més importants de la ciutat. El Lactium va passar de ser una part del Mercat del Ram a ser una fira per si sola i el seu èxit va ser immediat. Un compromís amb la innovació alimentària, un compromís amb la sostenibilitat i sobretot fer del formatge català el protagonista d'aquesta cita que considerem i és considerada no només per nosaltres, sinó la cita de referència, el punt de trobada de tot el món formatger artesà català. Enguany tindrem 40 formatgeries, això vol dir aproximadament 200 formatges, i una mica la novetat seria, per destacar-ne alguna, tot i que l'Isaac també n'explicarà d'altres, és que recuperem el Premi Lactium. Aquesta fira s'ha avançat al calendari perquè l'espai del Parc Balmes sigui més amable i no hi hagi tanta presència de pol·len i partícules, un fet que aquest any potser no s'acabarà de complir, tal i com bromejava la regidora. Però no hauria de fer tanta calor ni caure el pol·len, que vam avançar l'Lactium del mes de maig al mes d'abril perquè no tinguéssim pol·len i som a principis d'abril i ja en tenim, però bé. Aquest any tornaran els premis al millor formatge català, uns guardons que s'havien perdut l'any passat però que s'han recuperat i ho faran amb un jurat renovat. Per fer possible aquesta fira, la Generalitat també hi posa de la seva part a través de Prodeca. La nostra missió és aportar valor als productes i als productors agroalimentaris catalans, tant a nivell local com a nivell internacional, i aquest és una mica el leitmotiv de per què som aquí avui i per què seguim donant suport a Lactium a totes les seves edicions, i és perquè considerem que el sector formatger és un sector molt estratègic per al país, bàsicament pel seu impacte i implementació territorial, la cura i conservació del paisatge, la biodiversitat i també el seu caràcter emprenedor i de relleu generacional que porta, no? Ens agrada sempre donar aquest suport i fer costat al Lactium per també aquest valor, no?, que sempre a cada edició s'aporta d'innovació i sobretot pel seu component i perquè vetlla, no?, per la sostenibilitat. Aquest any el Lactium guanyarà l'espai de la Casa Ricard, on s'hi faran les activitats per a professionals i on el jurat deliberarà pels premis als millors formatges i matons. Des de fa unes setmanes, l'herbolària Encarna, situada al barri del Remei, ha tancat les seves portes. Tot i així, la botiga, situada al centre de Vic, al carrer 9, número 6, segueix oberta i el seu propietari, l'Eudald Martínez, el nostre druida, ens ha volgut explicar el perquè d'aquest canvi.
Hola, doncs de nou des de dintre de l'Herbolària Encarna, al carrer 9 de Vic, número 6, i com sempre acompanyada de l'Eudald. Fixeu-vos bé, he dit carrer 9, número 6 de Vic, només. Sí. Crec que hi ha alguna novetat només que avui ens l'explicarà sí l'Eudald. Primer és, de tot, hola, és, l'Eudald, hola. A veure, lògicament és carrer 9, número 6, perquè la botiga que teníem al carrer Doctor Salaric, número 6, uh-huh, també, l'hem tancada. Després aprofito aquest programa per dir a la gent del barri del Remei que estem aquí, al carrer 9, número 6, aquí us atendrem igual de bé, uh-huh, més que res perquè a la vida doncs hi van haver canvis, un canvi ha estat aquest, hem retornat, bueno, hem retornat, no hem deixat mai d'estar aquí, però diguem que l'edat també fa fer canvis, tenia que fer uns canvis, on em condicionava molt a mi, a la meva feina del dia a dia, i vaig decidir que la resta de temps que em queda de feina activa el volies, el passaré a dins d'aquesta botiga que vam refer, que és nova, a partir de la pandèmia, i que els anys que em quedin per treballar, els vull treballar aquí, atenent els meus clients, com sempre, agraint doncs, la confiança que ens tenen, que ens teniu, els clients, i intentarem atendre-us aquí, igual que el Remei, igual de bé. I que al final hi ha una cosa que sempre diem, que caminar una mica va bé per la salut, no? Vull dir que no, tots aquells clients que estaven acostumats a anar al Remei, doncs que caminin una mica més, que no passa res, que estem aquí al centre de Vic, no? Bé, i que segueixin venint a veure. El que sí vull és deixar clar que aquí sereu atesos tan bé com sabem sempre. I tant. Jo sé que aquest programa també m'agradaria un recordatori a certes persones que m'han dit que veuen aquest programa, que mai els hi diem res, anem a la nostra bola. Sí, anem xerrant, aquí anem tu i jo, xerrant, anem xerrant. Agrair a aquestes persones que m'han fet saber, que ens veuen, inclús una tal Teresa de Berga, que em va trucar, una senyora de Berga, que mira, es veu que sempre és allò de més val caure amb gràcia, no? Doncs es veu que sí. Una tal Mercè de Folgueroles. També. Una tal Dolors de Prats, que fa molt temps que ens coneixem, amb la Dolors. O un senyor que ara no sé ni on és, perquè és un bon client, que sempre em veia i tal, que és en Bernabé Salcedo, un altre senyor d'aquests. O sigui, clients que m'han dit, ostres, et segueixo, et veiem. I per això aquest programa, en vistes d'això, doncs el seguim fent. Que ara, com a fer, a donar a conèixer el que tenim, el que fem. I amb aquest programa m'agradaria parlar molt de que, a veure, la gent, seguiu venint aquí a demanar el que vulgueu, però demanaria, sisplau, si sigueu sincers, ara, sigueu nets. Guaita, em passa això avui, això. Què tens, què faràs? Deixeu-vos aquelles coses. És que m'han dit que això... No, siguem clars, jo us ho explicaré tot el que sigui. I que és una cosa que jo sempre dic, ho solo dir potser al final del programa, no? Quan dic que aquí hi ha de tot i més, i l'Eudald sempre us explicarà, no? Doncs és una mica això, no? I tota aquesta gent, no? Que et coneix, que et segueix, que veuen, no?, que un dia presentes un producte o en presentes un altre, i dius, ostres, a veure, anem a veure... Sí, hi ha hagut gent, que, hi ha hagut gent que m'ha dit, l'altre dia vas parlar de no sé què, jo ja no me'n recordo ni de què vaig parlar, però si em diuen, sí, que parlaves de no sé què, bé, ja agafo el fil, ja sé de què parlava. I que és el que t'agrada, no?, també, com a herbolari. És el que m'agrada, i agraeixo molt, per exemple, hi ha una cosa que suposo que tots agraïm, i jo també, que és la confiança. I quan algú em ve amb preguntes que venen des de la desconfiança, a mi és que em genera un malestar que, sincerament, suposo que hi haurà gent que l'haurà notat, perquè sóc una mica brut a vegades, s'ha de dir tot, i demano disculpes quan em passo, perquè sé que em puc passar. Però m'agrada la netedat, la claretat, i quan aquelles preguntes
com dir, aviam si em diu el que ja sé, o aviam si em diu el que m'han dit... O veure el que em ven algú per aviam, només per vendre, no? No, siguem que clars, que sisplau. Que això no és així. Claretat, I, guaita, em passa això i això, què em donaries tu? I si, si veniu, guaita, vull això, doncs cap problema. Vull això. Ho puc tenir? Bé, no ho puc tenir, ho demanem. Que ni així, jo, doncs, guaita, ho heu de demanar per allà on fos, no? Ja sabeu que avui en dia hi ha molta història amb internet, les compres per internet i tot això. Jo no m'hi fico, si voleu comprar per internet, compreu per internet. El que, no em feu la trampa de... Escolta, tens això? Perquè és que aquí internet val 5. No m'ho digueu, sisplau, perquè jo ja sé que és més barat. Però després no em demaneu un consell sobre que, això. Exacte, que hi ha una cosa que internet no t'ho dona, que és això. És que el temps de la gent, a tots, el nostre temps, ens agrada i el valorem. I el valorem, i tant. Després jo només demano aquesta valoració. És una cosa que m'està grinyolant i que ens fa patir. A mi em fa patir, és un tipus de venda que em fa patir molt. Quan veig que la gent t'estan demanant una cosa per fer unes comparacions, això, no em feu perdre el temps. No ho sé, si vols comprar internet, hi compres. I jo no hi tinc res a dir. Però m'agrada molt quan jo puc ajudar la gent, perquè em demanen ajuda, i si jo... Tot el meu coneixement anirà per a donar les explicacions i els consells. I que funcionin. Que no puc assegurar-ho. I que per això hi ets, que no ho puc també assegurar, d'acord? No, que... I per això hi som, sí, és això. Només demano aquesta d'això i estic molt agraït dels clients que tinc i realment content per treballar. Si no, escolta, ja hauria plegat. Ah, no, això segur. Per això segueixo estant aquí. Segur, no hi seríem, si no, estem aquí si no, hi hagués, si no hi hagués un feedback per almenys, bo. Jo, i sé que la gent que estem aquí, disfrutem de la nostra feina i per això hi som i volem seguir-hi sent, tot i que no puguem estar a tot arreu. Però aquí encara hi serem, i temps. Després, cuï, que ho sapigueu, aquí els consells els que vulgueu. Sí, que això segur que molta gent s'hi ha trobat i que han anat acostumats a anar a la botiga del remei, no? Que ara la trobin tancada i no passa hem tancat res. Aquella botiga, no però l'Eudal segueix sent. Diguem que l'activitat la seguim tenint també, i seguim aquí treballant igual. Vull dir això. Després, problemes, els que siguin. O sigui, a veure, amb 40 anys, que és el que portem aquí, ara farà els 40 anys, hi ha una cosa que vull que entengueu. Jo mai puc dir que sóc un metge, jo mai puc dir, escolta, tu has estudiat... No, he estat 40 anys estudiant. Tampoc ho has dit. Estudiant, vivint. Moltes coses que jo us puc dir, això va bé per això, això va bé per allò, és perquè he rebut una informació, primer, dels meus proveïdors, que sempre els hi demanaré més del compte, perquè avui sapiguem molt bé la informació de cada producte. I després hi ha un fet afegit que moltes vegades... És el que marca la diferència, i és que jo et puc dir, escolta, aquest producte l'he provat amb una persona, et diré un dia, però és que un altre dia et diré, no, no, és que aquest producte l'he provat amb moltíssimes persones i està funcionant, hi ha una resposta, i per això t'aconsello aquest i no aquest altre. Vull dir, això és un plus. Clar, l'experiència. És un plus, m'entens? Sí, perquè hi ha moltes informacions que surten que al cap de poc temps aquestes informacions s'estan modificant. Informacions científiques, eh? Vull dir, el proper programa... No, perquè va canviant tot, també. Vull parlar d'una sèrie de vitamines i em va passar això. Unes vitamines que... Aquesta amb aquesta, perfecta. La informació que m'arriba després diu, no, és que aquesta inhibeix aquesta altra, així no les podem donar juntes. I això és el que... Si més no, dins de la nostra manera de treballar aquí a Encarna, és aquesta de conèixer molt bé els productes, buscar molts camps, no només el que ven tothom, sinó coses... jo crec que venem coses que en altres llocs no es venen perquè són especialitzades, toquen temes o coses que altres... que no és el típic d'un complement, Vull dir, i, bueno... Això ens permet també solucionar problemes que potser en un altre lloc no se solucionen o costa més de solucionar. I jo sempre que dono una cosa a una persona li dono i li dic, jo crec que això és el que més bé et pot anar. És el que jo crec, no vol dir
que hagi de ser així, però en principi això. I estic molt content dels resultats que estem obtenint, perquè quan la gent et truca l'altre dia mateix un WhatsApp, escolta, en 24 hores m'he desinflat la panxa. Ah, molt bé, enhorabona, perfecte. Era l'objectiu, no? Sí, i sempre dic una cosa, quan jo preparo uns productes davant de la persona que té un problema i li dic, jo faria això, i ara tu tries si ho faràs o no ho faràs. L'elecció que té aquella persona és el que farà que es curi o no. Perquè el fet de triar, tries tu, i tries per tu. Que et cures, t'has curat tu, no jo. Jo he fet de mitjancer. T'he donat les eines. Eines, però tu has decidit. I això és molt important per mi. O sigui, la gent s'ha de curar a ell. S'ha de voler curar. No que el curin. Això... Que això també és veritat, sempre hi ha aquella persona que és que em fa mal aquí, sí, fa mal cura. Aquí, li agrada fer que, és normal. Que em fa mal aquí. Bueno, també hi ha gent que sense les seves malalties no sabria viure, perquè és el de lo que parla cada dia i de lo que viu. Però que sí, que la gent ha de tenir la voluntat de voler... Sí, hi ha un mínim. I quan aquesta voluntat no hi és, el primer que s'ha de fer amb aquesta persona és buscar un remei perquè aquesta persona torni a agafar les ganes de... Les ganes de... Que això també n'hem parlat. N'hem parlat altres vegades. Les ganes de menjar, les ganes de viure. Mira, jo què fa ara? Jo diria que fa cap a 2 anys que et vaig venint a veure cada mes. Dic que vaig venint aquí i n'he pres moltes de coses. I n'hi ha que m'han quedat més que d'altres. Però sobretot això, aquest equilibri... Ha de ser un equilibri de... No, que després ja anirem a buscar solució, però aquesta cosa, aquest equilibri mental i físic de dir com va a base... Holístic, allò de treballar-ho tot, això, Doncs molt bé, mira, ja ho sabeu. Sempre és una cosa, aquí també. Estem. I tant, doncs res, Eudald, vindré la setmana que ve per seguir coneixent productes, parlarem d'aquestes vitamines que deies. Crec que això de les vitamines és un tema també que interessa bastant. Res, simplement avui volíem fer aquest programa per explicar això, que Encarna tanca aquesta botiga del remei, però que segueix ben viva amb l'esperit de l'Eudald aquí ben present, i en persona ben també, present. No només amb l'esperit, però vull dir, amb aquesta energia, aquesta ànima que hi posa ell, això, aquí al carrer Nou, número 6 de Vic, per això, per venir, per preguntar, per demanar i per emportar-se, evidentment, al final també hem de vendre, Bona. No, però per res, jo seguiré venint. Seràs benvinguda, com tots. I espero que vosaltres també, com la Teresa, la Mercè o la Dolors, no? Que, sí, sí, totes. Que tots aquesta gent... Aquestes són les que veu a la tele. Aquestes són les que ens han vist a la tele. No, i a mi també gent m'ha dit que ens veuen. Està bé. A tots vosaltres, gràcies, com sempre, això, per anar-nos seguint i sobretot per confiar en els coneixements de l'Eudald. Ens veiem la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. I fins aquí el de tot i més d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem, com sempre, la setmana vinent. Gràcies, com sempre, per la vostra atenció. Adéu-siau.